El béisbol consisteix en dos equips, un que bateja i l'altre que defensa. Els defenses tenen que intentar que a l'equip contrari no els hi fiqui carreres i l'equip que bateja té que intentar fer el màxim carrera possible. Cada equip tindria que tenir un equip necessari per poder jugar, com per exemple el casco i el bat en el cas dels batejadors, i després en el camp es necessita el guant per agafar la bola de béisbol i els trastos de catcher, que és el que està agachat, que agafa la bola que és llançada per al pitcher. Bé, el béisbol és l'esport on s'inicien tots els nois i noies, que des dels inicis dels 4 o 5 anys fins als 14 anys tots els nois i noies juguen al béisbol i després hi ha les noies que es volen especialitzar o passen a ser majors de 14 anys ja s'especialitzen en softball. La diferència, el camp de softball és una mica més petit que el de béisbol i l'altra principal diferència és que la llançadora amb el softball llença per sota del maluc i el llançador per sobre del maluc. Em va començar a agradar per les pel·lis i ara em vaig començar a aficionar i llavors em vaig apuntar. No, és molt fàcil, però a vegades és complicat per a algunes jugades, però és molt fàcil. Perquè estic amb els meus amics, és molt divertit, els partits sempre ens acompanyem, ho fem bé i si no ho fem bé a vegades o estem tristos una miqueta, però sempre estem contents i ens felicitem aunque l'haguem fet malament. Un esport muy divertit, de pensar molt per jugar bé, divertir-nos. És important batejar bé, agafar bé, ser molt ràpid, Córrer molt, paciència per fer les coses, pensar les jugades. Ell també juga a futbol, i bàsquet, i li agraden tots els esports, però el béisbol, com que sempre l'ha vist a casa, doncs ell li ha agradat des de petit. Li ha agradat, sí, perquè el béisbol justament és l'esport individual, però que alhora ajuda l'equip i al final és un esport d'equip. Vull dir que la responsabilitat individual ajuda a aconseguir els objectius d'equip. Sempre m'ha agradat perquè és un esport molt sa, no té molt contacte, però sí que requereix d'una tècnica i de molta mecànica i de molta repetició i molt entrenament, i al final la disciplina de l'entrenament fa que també sigui un dels valors, de l'esforç continuat per anar millorant. És un esport molt complex, perquè és un esport que té 4 o 5 jocs a la vegada, que hi ha que córrer bases, hi ha que agafar la pilota, hi ha que llançar, hi ha que batejar. És un esport molt complex, però alhora molt divertit. No és un esport de contacte, és un esport d'explosió, on tens que batejar fort, on tens que llançar fort, tens les teves proteccions, portes el teu casc, portes el teu guant per atrapar la bola, el receptor té les seves proteccions. No és un esport perillós per res, tot el contrari. Tothom aquí disfruta i s'ho passa bé i sense cap problema.